Go just imagine, Jim Kim Jenkin. And go. One unboxing, I'm Last Cat. Is your meal on one and Johnny Mega. The Nintendo Switch. Cert, l'unboxing de la Nintendo Switch. Sí, clar, sabia, si no, la gent ja està fent un dislike. Moltes tonteries vàries també, eh? Perquè déu-n'hi-do la de merdes que també t'has comprat. No, bueno, això han sigut regalets. Sí, regalets, perquè has hagut de pagar 300 napos més per aconseguir tota la resta. No, bueno, el 300 de la Switch i el 60 del... del Tales of Zelda. L'altre eren jovins, ai, l'altre eren regals. Pobra cartera, per favor. M'ho puc permetre. Vinga, molt bé. Ho aixem. Vale. Primer de tot, jo vaig reservar el, tant la consola com el joc al Game. Per tant, començarem a ensenyar el joc al joc. No. Començarem ensenyant els regals que donaven per reservar el Game. Primer joc, i el més important de tots, el primer joc no. Primer tonteria que hem aconseguit i que és la que a mi més m'agrada. Pues és meu. A mi més m'agrada... Un pòster, suposo que és així, perquè a part dels paisatges que en joc han dit que és la hòstia, suposo que és perquè es fan la referència del que el joc és tot panor... O sigui, mundo abierto, pues, bien, sí. Tot panoràmic. I aquí hi ha un altre, que estarà... Bueno, és els típics pòsters de part davant i part de darrere. A mi m'agraden molt aquests pòsters. Acabar regals. No, també. Si vols el Wallapop. Acabar. Fico el Wallapop i me'l compres. Acabar. Després... Venia... Bueno, no, espera, mentida. Això, després. Després, també amb el joc del Zelda, venia aquesta samarreta. Com veieu, no és la meva talla, m'han fotut una S, l'he d'anar a canviar. Llavors té, aquí darrere, té el... Bueno, el que és el nou del Zelda i l'espasa. És el logo, es podria dir. Bueno, doncs el logo. I aquí al davant, on tenen el cocodrilo en la cost, pues tenen el logo de... bueno, el logo, el Zelda. El Zelda? Sí. No, el Zelda no! Ah, Link! No, és el Link! Ah. És el Link! Però estan dient de l'Eno Zelda això, sí. I això d'aquí, com a mantel. Bueno, realment, a mi, això sí que m'ho podries arreglar perquè és de la meva mida, no? Sí, mira. Pues si no me la canvien ja te la passaré. Molt bé, després... Regals del joc del Zelda, fet. No. No, ara ve de la Switch. Ara ve els regals per haver reservat la Switch. Ah, sí? Clar. Ah, és veritat. Llavors ara era aquella bossa. Primera tonteria. Està al revés. Primera tonteria. Una bossa d'aquests... Que vas al xino i te la cobren 1 euro. Sí, vaja. De la Switch. Ah, que guai. Això serveix per posar la roba de l'educació física i ja està. Portar la roba suada i ja està. En fi. És la cosa menys important. Què més? Esto. Això amb la Switch, pues, venia, pues, no sé quina utilitat té amb la Switch, però... algo és algo. Una tasseta, bueno, amb el logo de Nintendo Switch. Ah! I ja està. Soy el malo maloso. En tot cas, ho seria jo. I aquí va el meu Nesquik. Nesquik? Sí. Colacao. Nesquik. Colacao. Vale, pues Colacao. Porta-lo aquí. Vale, i s'han acabat els regalitos. Ara ve el guapo. Lo que pa algú ha pagat. Hombre, que, tio, han estat molts mesos esperant, deixa això por ahí. Molts mesos? Però si el van anunciar fa un mes. Res. Ara, la Switch. Una capsa bastant gordoca, pesa una miqueta. Pesa exactament, calculando... Miqueta per allò, home. I, bueno, doncs ja està, ja anem a veure... Vigila amb el joc, que el tens allà al darrere. Sí, no passa res, està una d'això. És més petita del que m'esperava. Bueno, jo m'esperava que fos més gran, la veritat. Sí. La pantalleta... Més gran és el món mòbil. Sí, no? Bueno, però la pantalla té bona definició i totes aquestes merdes. Ah, bueno, té més definició la Wii que aquesta merda. Bueno... Merda, tu. Bueno, doncs ja veiem. Aquí la pantalleta, doncs té el suportet aquest de... Ai, mira, aquí està per ficar la microSD. Ah, que guai, quina... Sí, mira, no ho sabia. Aprofita l'espai, eh? Bé, Nintendo, bé. Bueno, doncs té això, el suport aquest, per aguantar-la. I què més? Què més té? Què més té? Aquí suposo que tenen... Hi ha dos forallets aquí, que són pel... No sé si... No es veurà, però bueno. Hi ha dos forallets que suposo que deuen ser els altaveus. Ah, així que no és estèreo. Té per connectar aquí. Home, clar, és estèreo. Si surt per aquí, surt per aquí, ja està.
Té aquí darrere per connectar-la, suposo que també pel suport. Els botons, que els botons són molt semblants a la... Jo com que no he tingut 3DS ni DS. Són, els botons són molt semblants a la 3DS, bueno, la textura i tot, o sigui, està guai. Això suposo que és per respirar i totes aquestes merdes. Respira. Com a, bueno, per treure la calor. Bueno, pues això, la pantalleta. Anem a ficar-la aquí. Mientras que no se'n poti del terra. No se'n posarà al terra. Vale, i ara els nunchakos aquests. El Joy-Con. El Joy-Con. Per què? Mira. El Joy-Con. Que peque, és que... Oh! Sí, són importants. Ai! Que raro, que raro. Home, això primer contacte... no, el joystick és... No és aquests joysticks que tires una miqueta cap amunt i ja estàs a dalt, sinó tenen una miqueta de resistència a l'hora de poder... Ah, això mola. Sí, mira, prova. Té resistència, resistència al moviment. És sensual. Els botons, bé, està guai, els botons està guai, tenen bona sensibilitat i tot. Que guai. Bueno, el botó, però dic a l'hora d'apretar els botons, que no has de fer molta força. El meu... crec que és el Joy. Sí, és el negatiu. Que té un nom i l'altre? Sí. Joy-Con. Ah, encantat. El que sí que estic veient és el botó R, sembla que no l'apretis. O sigui, l'apretes i no saps si l'estàs apretant o no. Sí. Però notes el clic, però... No, jo sóc d'aquests d'apretar i l'estic apretant. No, això passes a dir per sobre i l'estàs apretant. Ai, anem a provar lo d'això. Aviam, aquest va aquí, oi? Sí. Cabum! No. Ha fet el clic, vale, això ja està. Jo m'esperava que fes el clic i tot això. Espera. Ja has fet el clic. Oh, que guapa! Vale, ja està. Perfecte. Agafa-la. Total, que m'ho poso és més granzeta de la normal, és veritat. Home, és que no sé... Això, quan vagis al carrer, ho disfrutaràs molt bé, eh? I com em coneixes? Vale, ara què més? Ui, això continua passant, eh? Aquí hi ha més coses. Sí, tots els cables. Bueno, sí, els cables, aquestes merdes... Què és això? Aquí hi ha algú? Ja. No, això no... Pues fora! Ui... Li he fotut el trípode. Deixa-la, és igual. No s'haurà mogut? No s'ha mogut. Hola... Toma falsa. Aviam, mira, aquí tenim el... El que és el... Com es diu? Ara no sé com es deia això. El comandament a distància. No, el suport aquest per ficar. Mira, treu el Joy-Con. Has d'apretar el botó. Hi ha un botó a no sé quin lloc. On? No sé. Hi ha una palanquera que es partirà, no sabré. Ara no ho sabrem treure. Ja està, ja l'heu vist. Veus, això ens passa per no estudiar-nos abans les coses. Home, escolta, tio, és el boxing a primera vista. Què és això d'aquí? El que és com el... Bueno, el que diuen la cara del gos. La cara del gos? Sí, no sé, diuen que s'assembla un gos. Això són les orelles i això són els ulls i la cara. Ah, potser sí. Jo, aviam, si ho expliques, sí, però... Bup, bup, bup! Ai, que et mossego! Quina merda, això. No sé, jo crec... Mira, jo quan estigui jugant amb la pantalla gran, utilitzaré això. I després, com amb això cagaré, doncs sí, les trauré i ho ficaré. El que pots posar és això del terra, i mentre que tu jugues al carrer ja... Ai! Sí, home, no, jo la pantalla davant. Això... Ah, mira, això és la base. La base. La base aquella fora. Molt important. Home, uah, que guapa! Mira, prova la textura. No, però per això, encara no. Però això és el plàstic, eh, cos? Bueno, clar, és plàstic i... Si no té res, o sigui, això literalment no té res, o sigui, té només el... Aquí darrere, diguem, això és la part del davant, aquí va... Fica la torrada a la torradora. Vale, ara sí, ara això va així, ara s'estaria veient si estigués connectat a la tele, llavors aquí darrere té el dels cables i tota aquesta merda, o sigui, això és plàstic, i aquí una miqueta de xips per poder passar-ho a la tele. I ja està! Bueno, té el... Connecta per aquí sota, probablement. Sí, per això d'aquí, suposo. Ah, val. Sí, veus això de... Sí, aquí al mig té això i té dos pins perquè no es mogui. Està bé. Ja està, no està malament. Aquí a la dea, bueno, té l'USB aquest, el 3.0,
Que crec que he llegit que té el... O sigui, té, està adaptat als... superior al 3.0 per quan surti. Sí, home, quan cal, no sé... Si els japonesos ho fan així, és que l'USB 4.0 està a la cantonada. Vaja. Després està el connector HDMI i el carregador, bueno, per connectar-lo a la corrent. I ja està, no té, té aquí un petit foradet per treure els cables i ja està. No està malament, no està malament. Da. I el que estic veient és que la tapa aquesta, o sigui, el que és la tapa aquesta es pot treure, o sigui, no està, no és una visa aquestes que està enganxada d'això, veus, si t'hi fixes, que està... Ah, sí. O sigui, és el típic, una, com si fos una porta, sí. I es pot treure, però jo no ho trauré. Okay. Jo no ho trauré. Vale, i ara ve el més important, no? Allà hi ha més coses? Crec que... Oh, això que es colleix? El cable, eh? Ah. Això és, no, això és el... No, això és per connectar les corretges dels Joy-Cons. Del Joy-Con. O sigui, la corretja... Ah, la corretja. És el això. Bueno, que això no és que tingui molt d'interès, o sigui, és... La corretja es fica al costat del mando i ja està. I aquí és l'enxufat per carregar-les tot. Això és el cable HDMI. Mira, el que són les instruccions ja pots apiar les afegis pàrrecs. De fet, aquí hi ha les instruccions. I això és el carregador. Aquí hi ha les instruccions. Perquè si no, se'n servien en paper. És cert. I això que també ho han de posar, igualment. Va, fi, què farem? Hòstia, quin susto. Estava veient aquí el connector d'aquest... el que és els enxufes anglesos. Sí, ja sabia dir, què collons? Que són trifaces. Però és que crec que són dos, o sigui, són dos, però un és com... És un tros de plàstic, sí. Perquè jo el vaig trencar un i no té res. Bueno, pues això, ja està. Aquí, fins aquí tota la Switch. Ara ve lo chachi. El joc. El joc de Treasure of Zelda. De qui, quin gust té? Pues no sé, perquè ara l'he xupat i el plàstic no té gaire gust. No té gaire gust. Té gust el plàstic. Però aconsegueixo obrir-lo. Per què Nintendo no fan un arbre fàcil, tio? No tenen arbre fàcil? Home, òbviament, perquè si no els robarien, la gent. A cagar! Assassí! No, assassí no, que ara s'ha d'anar molt de compte. Nana. Anda, mira, si aquí està l'obre fàcil. Fora, fora. Aquest ganivet també. No és un ganivet, és un punyal. De papallona. Ai, fa olor plàstic, però el plàstic de Nintendo. Aviam. Això no es tanca. Ai, que guai. Com que no es tanca? Clar que es tanca. Es tanca així i ja està. Has de fer pressió. El joc és més petit del que esperava. És com les patates Lay's. Ah, que sí, hi ha més aire dins del contingut. Bueno, aquí dins es veu... Les Pringles no. Es veu el d'esto. No facis publicitat de Pringles que encara tancaran el canal. Aquí dins es veu el dibuix del... Bueno, està el dibuix del pòster, el que està fent escalada. Mira, que guai, eh? I el joc, aviam. I el joc és aquesta cosa d'aquí. És això, no sé si es veu, aviam. No sé si es veurà, després a postproducció ja tiraré això. Sí, no? I ara vaig a provar això que deien del... Aviam. Ah! És veritat! Hòstia, té gust? Té el gust, o sigui, el gust aquest d'escalar... Té això de l'escaló per evitar... Clar, és que... Tu això, un nen petit s'ho menja i s'ho traga i es queda tan panxo. Pues clar, li fiquen aquest mal gust per no... Però hòstia, Nintendo, o sigui, és que és superpetit, és que és petit això. Ai, anem a ficar-lo. Tranquil, que no conté el pànico. Aquí ja està la porta aquesta. Doni, el xip és bastant guapo, eh? Ja veus. Què veus? Tu super... Parte d'oro i no tonteria, ja veus. Veus, mira, no sé si això... És que no sé si és... O sigui, la tapa per ficar els jocs és aquestes tapes que és plàstic més fi, que es pot doblegar fàcilment, però jo crec que això, a mesura que es vagi obrint i tancant, s'acabarà donant i es tancarà. O sigui, aquí haurien d'haver ficat goma o alguna cosa. Bueno, ara la magnífica pregunta de com es fica, si aixins o aixans. No, jo suposo que aixins, com Nintendo ha fet sempre, no? Doncs no, veus? Ho he dit fet malament. Aixins. O sigui, ja... Hi ha uns pins que et permet no ficar-lo al revés, com sempre, però...
fa el cliquet aquest de, de tots els jocs, el clic-clic. Clic-clic, clac-clac. Però està, aviam si té bateria, si no l'haurem de carregar. Oh! Oh! S'està obrint. No, s'ha apagat. I no té bateria. Ah, no, sí, software, mira, Nintendo Switch. Aviam, què tal? Ah, queda connectar els Joy-Cons. Porta, queda connectar els Joy-Cons. He tornat al coll. Ja, mira, em dona, em diu que els he de ficar. Però bueno, clar, jo suposo que ara, ara hauré de configurar totes les merdes. Que s'ha sentit un soroll, anem a pujar el volum. Vale. Collons, sí que tu saps. Home, ja he vist que aquí està el botó del más menos. Home, digue'm un botó que tinga el símbol del más i del menos que no sigui volum. Brillantina. No, però això aquí no està. Ai, jo que sí. Ja està, oh. Xulo. Buah. Que guapo. Bueno, suposo que m'ho he de ficar així, no? No, t'has de trobar, òbviament, més a prop. Sí, no? Ai. No, va, va, anem a fer-ho bé, anem a fer-ho bé. Ah, llavors, si vols ficat aquí, així ho podrem veure. Sí. No, ho podrem anar a veure. De fet, ho podria, apropar la càmera, no? Vols fer la càmera? Podria... Vale, ara el Johnny serà el càmera. Llavors ara sí que pots, ficar, sí. Pots ficar aquí. Ja anem a ficar aquí, i que se'm cau, no, no. Que guai. O sigui, el soroll... No està en català, però bueno, ja li ficaré un tuit a Nintendo de que sisplau fiquin en català. És guapo, sou xachi i tot. I ara, hòstia, anava a apretar, o sigui, estic acostumat a la DS que el botó està, aquí i és estar aquí dalt. Què regió en soy? Però si no tenen regió, o sigui, els jocs no tenen regió. Bueno. Aviam, anem a provar. No, no té, o sigui, ja els, dos joysticks tenen, per apretar al mig. A mi no. Jo no sóc la notícia, la notícia és la Switch. Tenen per, apretar, però veig que no funciona. O sigui, és apretar la A. Lea atentamente el documento de información importante antes de utilizar la consola. Claro, claro. Crec que l'he tirat per allà, no? Allà, allà no? No? Bueno, pues, allà estan molt bé, deixa-les, allà estan bé. Ja està bé, va, jo l'agafo, per deixem-ho. Buscando redes. Ah, que ara he de ficar el wifi, guau, doncs pues no ho sé. Hola, quanta d'això? Quanta sèrie és el wifi, fora. Mira, mira que bonic és això. No, si no me la sé, l'hauré de buscar després. En sèrio? No puc... Ah, mira, puc ficar més tard, Ja està. On estic? On, vis jo? Vius a casa teva. Sí, però és que no sé si... És que... Quin és ara? És que no sé si som Londres o... Som... Ah, mira, aquí, Madrid, París, Amsterdam, Brussel·les. Com que som més raros, aquí. Som dia... Avui som 3... Del 3 del 2017. I l'hora... Ara no tinc cap rellotge aquí darrere. Són les... Pels que no ho heu vist, li he fotut un hòstia al teclat d'això. Són les 18 i 17. Anem a fer el recorregut llarg, que així mola. 4. No, així no, aquí. Oh, que guapo! Uop! L'he clavat, No, però en ficarem una més. Què és quan la consola de televisor... Ara no. No, primer això. Està el Joy-Con. Aviam, el botonet estava aquí darrere, oi? Sí. És... Has de treure primer un i després l'altre. Sí, sí, no? No puc treure els dos a la vegada. No. Això, així, uno... I l'altre, bueno, suposo... Ara perquè és el primer cop, però després ja... Vale, ara he de fer... Aviam... Quantes complicacions, Nintendo! Sí. Això aquí... Ai, que guai! No, treu això d'aquí, després. Què és això? Selecciona seguir con la palanca izquierda... ¿Eh? Ah, vale, clar, he pulsat el mando d'ells. Vale, seguir. No dic res, però perquè estic llegint, Sí, sí. Thank you. Uah! No em diguis! Ara m'estan dient que... tinc la, palanqueta aquesta al darrere perquè la pantalla s'aguanti. Ah, que guai! Quan ja ho he fet, però bueno... Sí, sí. Elige un icono i un apodo, va, anem a escollir, va, quin apodo, no, no està el Luigi, tio, no està el Luigi, no està el Luigi, no està el Luigi, només hi ha aquests? Bueno, tot que... Sí que està el Luigi, sí que sí, està, sí. Bueno, anem a mirar quins hi ha, allà, el Mario, Luigi, Peach... Mira, hi ha el Luigi, Piper. Aquest no em mola, a mi m'agrada aquest, el 3D. El 3D. Aviam... Ganondorf. Quina manera, el Animal Crossing, tio. Estic de l'Animal Crossing fins a la coronilla. I ja està, no hi ha més. Bueno, puc fer un mi, però no tinc ganes de fotre un mi. Pues, què agafo? Va, pues el Luigi, home, com sempre.
septembre. Vale. Fons? Fondo, hombre. De color... Aquest. No, aquest no, que es veu molt. Aquest. Així es veu el Luigi. A mi, sí. M'agrada el Luigi, m'agrada el verd. Així que, arreglando. Així que ets per caca. I entonces t'apodo. Va, anem a ficar apodo. Oh, és que que guai, perquè m'estic aquí, mira, estic així. És com tenir, és que és com el teclat inalàmbric. Si estàs estirat al llit d'això, doncs jo estic així i estic jugant, mira. Ta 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 ta. Va, ja sé, ja sé. El meu apodo és Astro. Vale. Astro no hauria de ser Astro Cat 93? No, però jo no sóc Astro. Acceptar. El poder estar altres usuaris. No, però continuar sempre així. Jo! No. Què és això? Crear un entorno de juego seguro para los niños. Control parental. Ets menor de 18 anys, tu? Espera't que em comento a mi mateix. No, omitir. S'ha completat la configuració. Ah, pensava que sona una musiqueta. En tota la casa. Mira, està aquí el joc. Espera, perquè el tens ficat. Clar, perquè l'he ficat. Ui, que buit que està, no? Clar que sí, no? Que guapo, o sigui, és... Que és com el menú de la Wii, no? Sí. Sí, tens, bueno, clar. Bueno, el menú de la Wii és una mica més... que has d'apuntar. Bueno, sí, però em refereixo a la interfície. Home, van dir... Són pantalles aquí, tot. Bueno, la Switch van dir que era... Sí, que era una barreja de totes les consoles. Barreja? Això? Barreja? No, em refereixo que les idees... O sigui, la Switch té una miqueta de totes les consoles, o això va dir Nintendo. És en plan com si fos una, o sigui, com si fos una consola nostàlgica. Ha agafat el millor de cada consola i ho han afegit. Bueno, si no, enfoca, si no, en els comentaris fiqueu, o sigui, fiqueu aquesta part i digueu si eres veritat o no de que Nintendo va dir que havia ficat una miqueta a cada consola aquí. Vale, què tenim? Aviam, tenim el d'això de notícies, que suposo que deu ser el que has jugat. Aviam, introducció a notícies, més juegos, bueno, que... Bueno, clar, això és una miqueta l'ajuda i coses d'aquestes. Després està Nintendo Shop, l'àlbum, suposo que aquí és per fer allò de les captures i coses d'aquestes. Els mandos, suposo, aquí et dirà... Canviar orden o modo de sujeción. Sincronizar mandos nuevos. Que raro. Vale, va. Configuració de la con... Ai, no, no! Li dona sense voler apagar. No, no, no. Modo... Ah, no es paga, es modo en espera. Modo en espera, tranquil, espera't. Bé, no està malament, o sigui, aquí per anar ficant els jocs i tots els programes... Els ma... Otra vez! És que se m'escapa. Modo de... Oh, que guai! Clar, però com que ets tot portàtil, pantalla, parental... Bueno, està tot. Està guai. Els amiibos, no? Els amiibos tenia... Ara no sé, crec que era aquest tros d'aquí que tenia l'amiibo i després tenia aquest d'aquí. Ara no me'n recordo quin cantó era. El Joy-Con. Oh! Temes... Oh, mira, puc canviar... Ah, només tinc dos temes, tio. Però no... M'agrada... Ai, només... Oh! M'agrada més aquest, per mi. Bé, la veritat és que sí. No, però ara de moment que quedi en blanc, que així es veu més diferenciat. No sé, en fi, què farem. Bé, és igual, modes d'espera, salida i la consola. Bé, no està malament, o sigui, està... Ara. Vinga. Va, anem a fer el guapo, anem a fer el guapo. Ara, tenies una Zelda Breath of the Wild. Ah, clar, que he apretat la B. Jo tot emocionat i he apretat la B. Va, vinga, toma sabant dos. Primer cop, primer cop. Un, dos... Està gravant. Està gravant? Sí. Segur? Sí. Seguríssim? Sí. No és el segon cop que ho estem fent, eh? No, segur. Toma dos, veus? Ho he d'haver escrit, ja. Toma dos. En fi. Endavant. Endavant? Vaig jo? Sí, et deixo els honors, va. Exacte. Moltes gràcies. En fi.